Les persones grans han d'estar ateses el millor possible. L'assistència domiciliària millora doncs, la vida de les persones dependents. Avui aquí a la nit dels savis en parlarem, explicarem quins serveis poden donar molta qualitat de vida i sobretot un millor envelliment. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. L'atenció domiciliària és un ventall de serveis que es realitzen a la pròpia llar de l'usuari. Accions organitzades i coordinades dirigides a proporcionar una assistència per millorar la qualitat de vida de les persones amb dependència. Ajuts a domicili com teleassistència, neteja de la llar, higiene personal o control de la medicació són alguns dels serveis que es poden beneficiar la gent gran. L'assistència domiciliària és una actuació que pretén millorar la vida en la pròpia llar. Doncs avui, com dèiem, parlarem de l'assistència domiciliària i avui a la taula ens acompanya el Josep Domínguez, que és el cap de serveis de programes socials de la Diputació de Barcelona i l'àrea d'atenció a les persones. També el Xavi Folch, que és cap de secció de l'atenció primària dels serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa. El Raül Gutiérrez, que és responsable del servei local de teleassistència de la Diputació de Barcelona de l'empresa Tunstall de Televida. I per acabar, la Meritxell Faura, que és representant de EGAR 365. I per començar, doncs, hem de saber de la Diputació doncs, està molt involucrat doncs, que les persones grans tinguin aquesta assistència al domicili, però primer de tot, Josep, m'agradaria vosaltres com recolzeu els ajuntaments, quina és la vostra funció? Bé, per la Diputació de Barcelona, l'atenció a les persones grans és una de les accions estratègiques més importants. Estem convençuts que l'atenció a aquest col·lectiu és una qüestió ineludible i ha format part una mica dels temes estratègics. Com ho fem? Des de la Diputació de Barcelona no estem en relació directa amb els ciutadans, això ho fan els ens locals, sinó que el que fem és donar suport tècnic, econòmic i jurídic als ajuntaments i als consells comarcals perquè puguin prestar aquest servei en les millors condicions possibles. Per tant, som una administració de segon nivell. Però l'important és com treballem i com fem aquesta aliança amb el món local. El cas que veurem, el de la teleassistència o el d'arranjaments, és un bon exemple, perquè el que hem intentat és construir una forma de prestar el servei en el qual tots els ajuntaments puguem compartir una mateixa forma de prestar-lo i posar totes les energies, tots els recursos conjuntament per un millor èxit del programa. Això ha donat un gran fruit i ha fet possible doncs, que programes com la teleassistència o els arranjaments arribin a molts ajuntaments, a molts municipis i a molta població. Pràcticament aquests serveis es presten a tots els ens locals de la demarcació. Que són més de 300, no? Actualment a la demarcació de Barcelona són 311 ajuntaments, la ciutat de Barcelona, per la seva singularitat, té una prestació pròpia, però la resta de municipis estan dins d'aquesta aliança amb la Diputació. Això significa que un servei com el que veurem avui, com la teleassistència, el ciutadà, sigui de Terrassa, sigui de Canovelles o sigui de Berga, rep el mateix servei. I això per nosaltres és molt important, aquesta equitat en la prestació dels serveis, que independentment del territori, la geografia, la població, les persones rebin el mateix servei i, a més, de qualitat i amb els màxims recursos possibles. També la Diputació el que feu un recolzament a nivell econòmic, em sembla que és el 50% doncs, que financieu aquests projectes, aquests serveis. Aquests programes, la Diputació està implicada a nivell econòmic, a nivell tecnològic i a nivell professional. En cada un establim una fórmula de finançament en consens amb l'Ajuntament. En el cas de la teleassistència s'aproxima al 50%, no exactament, però s'aproxima molt al 50%. En el programa d'arranjament d'habitatges és una mica més la part que posa la Diputació que no els ajuntaments, però sempre es busca d'alguna forma la complicitat, l'aliança, perquè la suma de totes aquestes administracions, cosa que no és fàcil, posar en una única aliança 310 administracions ho faci possible. Clar, però segur que es fa possible. Llavors, clar, des de la Diputació ens arriba aquesta informació. Llavors, un cop arriba a l'Ajuntament, vosaltres, com arribeu a donar el servei a tots aquests, en aquest cas de l'Ajuntament de Terrassa, a tots els agarencs i agarenques? Bé, nosaltres tenim els serveis socials bàsics, que és, estem territorialitzats en els districtes, tenim centres d'atenció i allà les persones poden venir a demanar, a demanar ajut o a demanar orientació. Entre moltes de les feines que fem,
amb la gent gran hi ha els treballadors socials, que estan repartides per tota Terrassa, que elles són les que valoren, amb la situació que presenta una persona gran, quin recurs o quin suport li pot anar bé. Llavors és aquí on comença... És el primer filtre, no? Sí, a valorar, no? si li convé una teleassistència, si igual li convé menjar a domicili o una persona que l'ajudi dins a casa. No? Uh-huh. Aquí és el nostre punt, el punt fort, no? L'expertesa dels nostres treballadors socials per en cada situació poder donar allò que li doni resposta a les seves necessitats. Clar. Sempre amb la màxima que comentaves tu en l'inici, no? Que és donar suport a la persona, que sigui autònoma i que pugui viure a casa en forma dignament, no? Amb les màximes condicions. Quantes persones es beneficien aquí a la ciutat de Terrassa, més o menys, Xavi? Així, aproximadament, sí, de... Si ens deixem algun o que no s'enfadi, no passa res. No s'enfadaran, no. De teleassistència, em sembla que tenim unes 4.000, no? Hem dit abans. De menjar a domicili, unes 230, aproximadament, i de persones que tenen una treballa familiar, que els fan assistència domiciliària per les cures, o per ajudar-les a cuinar, sí, etc. Això ja ho comentarem més tard. 1.300 persones. Ens estaves comentant el tema de teleassistència, que potser és un dels serveis més sol·licitats. El Raül, que ens ve de Tunstall Televida, que és una empresa doncs, que té adjudicada el concurs públic de la contractació. Llavors, m'interessaria primer de tot que ens expliquis, encara que molta gent ho sap, què és la teleassistència i com funciona. Doncs la teleassistència és un servei adreçat principalment a les persones grans o a persones amb discapacitat que té com a objectiu doncs, fomentar l'autonomia de les persones i permetre que continuïn visquent a casa seva, que és el que vol la gran majoria. Clar. En aquest sentit, sempre ens agrada definir la teleassistència com aquell servei que dona tranquil·litat a la gent gran, a les persones usuàries i també als familiars o persones del seu entorn, perquè saben que passi el que passi, qualsevol problema que passi dins aquell domicili, nosaltres donem resposta a través d'una tecnologia de la que ara parlarem. No? Uh-huh. La teleassistència és un servei que garanteix que qualsevol problema que tingui una persona al seu domicili sempre troba un professional a l'altra banda que està en un centre d'atenció que li donarà la resposta. Clar. Quina és la tecnologia aquesta que tenim aquí? La bàsica és aquest aparell? Raül? Aquest aparell és el terminal de teleassistència i qualsevol persona usuària en té una casa, habitualment doncs, el menjador va connectat al corrent elèctric i també a la línia telefònica. Val? I l'altre aparell complementari és la unitat de control remot, coneguda pels nostres usuaris com el penjoll o la medalla. Aquesta medalla l'han de portar 24 hores a sobre. Llavors, com funciona? La millor manera d'entendre-ho és a través d'un exemple. Una persona usuària està al lavabo, rellisca, cau a terra i no pot aixecar-se. Què faria? Doncs prem el botó i automàticament ja nota l'operadora en un centre d'atenció que funciona 365 dies les 24 hores, que automàticament li surt aquella trucada amb la fitxa de la persona que ha tingut el problema. Aquí el primer pas potser és important de que totes les persones que tinguin teleassistència tinguin el penjoll, perquè en el cas que estaves dient, si s'estan banyant i cauen i el penjoll està a la cuina, em sembla que ho tenen una mica pelut. Per tant, d'aquí, ja que fem pedagogia, també no, Raül, ja que tothom tingui el teleassistència, el penjoll és inevitable portar el penjat. Llavors, el que deies, una vegada es fa la petició, com es posa en marxa tota aquesta dinàmica per atendre el servei que fa falta? Val. Doncs això funciona via ràdio amb el terminal, funciona a qualsevol punt del domicili, té un micròfon i un altaveu molt potent, o sigui, encara que la persona estigui al lavabo, nosaltres la sentiríem des de l'altra banda, li preguntaríem, senyora Pepita, ens ha pres el botó, què li passa? I ens diria, he caigut, no? Llavors li preguntaríem si s'ha fet sang o hi ha una evidència de... s'ha fet mal un problema de salut, avisaríem automàticament els 061 amb els quals tenim una entrada preferent. Val? Si simplement ha caigut i no pot aixecar-se del terra, nosaltres enviaríem un tècnic d'unitat mòbil. Som professionals de l'atenció social que estan les 24 hores distribuïts en el territori i que ajuden a casos com aquests d'una caiguda a ajudar la persona a aixecar-se. En molts casos, a més, tenim claus d'aquelles persones. Clar. Les tenim nosaltres en el propi vehicle, per tant, no hem d'avisar bombers, no de trencar la porta, obrim directament, o les pot custodiar la policia local, si tenim un conveni amb aquell ajuntament, o moltes vegades la clau la té una filla, un veí llavors el truquem de seguida, perquè tenim tota la informació de la persona, del seu domicili i dels seus contactes. Uh-huh. Ens ajudaria a entrar i resoldrem el problema. Anem a veure un vídeo, Raül, si us sembla, que és molt il·lustratiu, que quedarà molt clar l'explicació. Anem a veure aquest vídeo i després parlem.
El servei local de teleassistència és un servei social bàsic i en aquest moment ha esdevingut ja molt important a tota la demarcació de Barcelona. Aquest servei permet a les persones grans o persones amb dependència poder continuar vivint a casa seva, però amb una connexió molt directa que els permet doncs, avisar en cas d'emergència, de no trobar-se bé o en alguna situació de risc. El Servei Local de Teleassistència és un servei preventiu i de proximitat. És un dels programes socials amb més implantació territorial i amb una elevada satisfacció per part de les persones usuàries. Es presta amb la col·laboració dels municipis de la demarcació de Barcelona que participen en el finançament i en la prestació del servei. El centre d'atenció gestiona més de 3 milions de trucades a l'any i atén una mitjana de 150 emergències sanitàries o socials al dia. A més, el Servei Local de Teleassistència fa més de 100.000 visites domiciliàries a l'any. Servei Local de Teleassistència, bon dia. Hola, senyor Joan. Hola, molt bon dia. Ai, tant. Què tal, com està? Vale, perfecte, pues molt bé, parla molt amable, eh? Vinga, que passi molt bon dia, una abraçada. Adéu, bon dia. Adéu. A través de l'atenció telefònica, les visites domiciliàries i el suport de les unitats mòbils, s'atenen 64.000 persones usuàries, les 24 hores al dia, els 365 dies de l'any. Apostem per la innovació en teleassistència, incorporant dispositius de seguretat i de geolocalització i nous instruments per millorar la prestació del servei. A més, amb noves eines de comunicació i gestió, hem acostat el servei a la ciutadania i als municipis. Si nosaltres som capaços, a través del servei de teleassistència, garantir l'autonomia de totes les persones grans, però que no necessitaran doncs, estar en una residència o no necessitaran altres serveis més costosos, doncs estem garantint la pervivència d'aquest estat del benestar. L'estat del benestar dintre d'aquesta assistència domiciliària, com estàvem dient, del teleassistència. Seguirem parlant, però també és important doncs, que hi ha empreses que es dediquen a aquest nivell d'assistència domiciliària a nivell privat. I és la Meritxell que ens acompanya d'Egar 365, una empresa creada el 2009. I vosaltres, quins serveis teniu doncs, perquè les persones grans doncs, tinguin aquesta millor qualitat de vida a la seva llar, Meritxell? Mira, nosaltres potser cobrim el servei que potser els ajuntaments no hi arriben. A nosaltres ens arriben les persones a través de les treballadores socials quan el servei el necessiten molt més ampli, quan necessiten una assistència més llarga dintre del domicili. Un cop les assistentes ens deriven o les pròpies famílies ens troben per internet o el boca a boca, que és molt important, nosaltres ens posem en contacte amb les pròpies persones, amb els propis usuaris, i ens personalitzem al domicili, fem una valoració de com està la situació, quina és la necessitat més important i com cobrir-la. Un cop veiem, ens fem una radiografia de com està la situació, busquem la persona més adequada per ubicar-la i que pugui fer tot tipus de serveis, des de control de medicació, higiene personal, la neteja de la llar, tot el que un fill faria pels seus pares, sempre no sobrepassant límits com dels serveis sanitaris. Hi ha coses que nosaltres no podem fer, que no hi entrem, però, per exemple, un control bàsic de la medicació, un control de diabetis, del sucre, totes aquestes coses sí les podem fer. Clar. Entenem doncs, que aquest servei va adreçat sobretot a persones grans, però que tenen algun problema de mobilitat, algun problema de salut, perquè bàsicament, Xavi, quin seria el perfil concret d'aquestes persones que va adreçat tots aquests serveis a domicili? No adreçat a persones grans, sinó a qualsevol persona que per motius físics, psíquics o sensorials tinguin una dificultat d'autonomia a dins la llar. O sigui, nosaltres ens trobem que els serveis de treballadors familiars, de suport a la llar, no tot és per persones grans. Clar. És la gran majoria, però pot haver-hi doncs, persones amb discapacitat o persones amb dificultats més cognitives, també, no? Que donem algun tipus de suport. I també tenim amb aquests serveis de treballadors familiars, un servei educatiu, que hi ha famílies doncs, que necessiten
Com recolzament, un... potser, no? Recolzament, pautes, ajuda per tema d'organització de la llar, també oferim. També oferim. Servei, anem al carrer a veure aviam què en pensa la gent. És important sempre, a l'altaveu del carrer, aviam què en pensa la gent i quines possibles beneficis podria tindre la gent amb aquestes assistències. Creo que faltaría un poquillo más. Hay gente que a veces no les dan la, esto de la asistenta para que esto... Y pues bueno, mira, a ver si les podrían dar a las personas mayores, más que todo. Doncs hauria de tenir una atenció domiciliària total. Jo crec que ara mateix estan una mica desatesos, perquè com que hi ha les retallades, doncs no s'està donant el servei que es hauria de donar amb aquesta gent. Muchas más ayudas. Robar menos y ayudar más a la gente grande. Necessita molta, molta. Que jo precisament doncs, tenc un familiar dintre de que sortosament doncs, el podem portar al centre de dia, però hauria de ser molt més ampli el servei. Quan necessiten fer alguna reforma perquè van en cadires de rodes o alguna cosa, necessitaria més ajuda. La meva mare i el meu pare es van trobar tots dos a cadira de rodes i em va costar molt, bueno, em va costar no, que no van poder aconseguir una atenció domiciliària per part de la Seguretat Social. Jo crec que tindria que tenir-la tota, eh? Tota, la gent major, tota. La que va a l'assistenta social, no? Creo que tendrían que tener lo mejor para ellas, ¿no? Que son personas mayores y sería lo primordial, ¿no? Jo penso que falta una mica d'informació. Jo crec que s'hauria d'invertir més en aquesta gent, que és qui ho necessita, ha treballat molts anys, no? I ara hem de tenir cura d'ells. Com sempre, hem de valorar aquestes opinions, que segur que són molt vàlides, i jo les porto a la taula, no sé què en penseu, de tot plegat, les retallades, afecta, no afecta, què en penseu, Josep? Jo crec que en l'àmbit nostre, en l'àmbit de les polítiques socials, sigui en el programa de teleassistència, en el programa d'atenció domiciliària, doncs l'atenció no ha disminuït en cap moment. O sigui, en el cas de la teleassistència hem anat incrementant any rere any la prestació del servei. Actualment arribem a 66.000 persones a tota la demarcació de Barcelona. Això no ha disminuït. Això és una evidència en la majoria de municipis d'arreu. Vol dir que això sigui suficient? Segurament no. Segurament una mica hem de fer esforços, tots plegats, perquè realment el problema de l'envelliment és un problema... Primer, no és un problema, és una gran, és una gran esperança que puguem arribar a tenir una població d'una edat avançada, però apareixen unes necessitats importants que socialment s'han de cobrir. Per tant, jo diria, estem doncs, amb una cobertura prou digna, però segurament que pels reptes que tenim ens hem de mica de millorar, d'incrementar. El que diu la gent del carrer, per exemple, un tema molt important són les intensitats del servei. O sigui, d'alguna forma, en aquest moment, una cosa és atendre a moltes persones, però també necessitem una intensitat de servei que sigui prou suficient per les atencions a aquest col·lectiu, que on parlaven ja atenció personal, atenció domèstica i altres activitats inclús fora del domicili. No? Clar, tots aquests serveis que m'esteu comentant, quins són els més sol·licitats? La gent gran que té aquesta problemàtica, aquesta casa, quins són els que sol·liciten més? No sé, vosaltres amb el teleassistència, què us demanen quan estan allà? Què solen demanar? Suposo caigudes, malestar, suposo en aquest cas, no? Exactament. En el cas d'emergències, que en tenim una 200 al dia aproximadament, doncs la majoria de vegades es tracta d'emergències sanitàries o emergències socials com una caiguda. Però també és molt important el número de trucades que rebem de soledat. I és un servei, el de teleassistència de la Diputació de Barcelona, i s'ha de reconèixer perquè no tots els serveis de teleassistència del país donen aquesta resposta, està pensat també per a aquestes situacions, és a dir, fem acompanyament. I aproximadament d'entre 5.000 i 6.000 trucades que rebem cada mes, explícitament és perquè fem una mica de companyia. D'altra banda, també tenim com unes 7.000 trucades accidentals, que el botó es prem per accident. No sempre és un accident, de vegades el que hi ha al darrere d'aquest accident és que vol parlar, no? És una tasca també molt important que fem des del servei de teleassistència. Jo penso que això és molt important. Nosaltres ja hem parlat diverses vegades, un dels problemes més grans que té la gent gran aquí a Catalunya i a tot i arreu és aquesta soledat no volguda, no? Perquè la soledat també pot estar volguda, però no volguda, malauradament és dura, i suposo que el que estàs comentant, aquest teleassistència, truquen, parlen, comenten, llavors és un punt de tranquil·litat, també. Jo no sé, des de vosaltres, des de l'Ajuntament, quins són els serveis més sol·licitats que teniu. A part de comentar això dels serveis, el tòpic aquest, no?, de les retallades, no?, que és un tòpic, és una realitat, que hi ha hagut retallades, no?, jo preparant una miqueta la sessió, les dades, i preguntant als tècnics, perquè, esclar, com que també a serveis socials, aquí a Terrassa, no han tingut retallades en cap moment,
dius, bueno, quin temps de reacció tenim quan demanem una teleassistència o un servei d'ajuda a domicili, quan triguem, no? Des de que el tècnic ho demana que se li posa. I avui, preparant la sessió, m'he sorprès molt, perquè realment les teleassistències en una setmana està posat. I a més, també hi ha, en el cas d'urgent, potser una mica més ràpid i tot, si és necessari. Sí, en els tràmits ordinaris, una setmana. I si és urgent, és en 24 hores, 48 hores, tant com calgui córrer, no? Clar. Passa que teleassistència és un servei molt preventiu, no? No és per persones que estiguin en una situació molt complexa, sinó que és preventiu per donar una tranquil·litat, com comentaven. Respecte als serveis, que deies quins serveis més. Nosaltres, de servei d'atenció a domicili, el que més fem és higiene personal. Higiene personal. Ajudar a les persones a la higiene personal i ajudar a la llar. O sigui, la higiene personal, aixecar del llit, dutxar, rentar i així, i llavors la neteja que va associat a totes aquestes tasques, no? Clar. Meritxell, vosaltres també, des de la privada, suposo que també deveu anar per aquí el perfil de serveis, no? Sí, els serveis bàsics també és la higiene personal, també és la neteja del domicili, el que passa que potser una mica més ampli. Nosaltres sí que moltes vegades ens trobem que quan venen a nosaltres perquè realment necessiten més hores que els que els venen cedits des dels ajuntaments, perquè a vegades, per exemple, a les nits, els ajuntaments les nits no les cobreixen, les treballadores no van a la nit a les llars. I les nits és un període que estem parlant, sobretot a l'hivern, molt, molt llarg, estem parlant de 10, 12, 15 hores que una persona pot estar sola. Llarg i dur. Llarg i dur. Llavors, el que fem és, o sigui, el que més ens demanen és cobrir aquest espai de temps. Persones internes que convisquin amb la persona, que a part que els facin totes aquestes coses, que també els hi feien donar des dels ajuntaments, puguin fer l'acompanyament, la soledat. O sigui, a vegades ens trobem, abans ho parlàvem, ens trobem que a les persones els costa molt ficar una persona dintre de casa seva perquè sempre han estat sols, perquè es pensen que quan fiquen algú doncs perden aquella intimitat. Després, a les poques setmanes ens trobem que ens diuen és que jo no sé què faré sense ella o no sé què faré sense ell. O sigui, primer costa que entrin i després no volen que se'n vagin. Sí, es tornen molt dependents d'aquesta persona. Es tornen un referent, vull dir. Quan aquesta persona es posa malalta, o perquè també té dret, o ha de fer vacances, que també en té dret, doncs ens trobem amagades amb les persones que no volen, vull dir, que no, que es quedi, que no faci res, però que es quedi dintre de la llar, vull dir, els hi costa acceptar que... Jo suposo que és això, el tema de la soledat. Primer entren per uns cervells, per cobrir uns cervells, tant a nivell sanitaris d'ells mateixos, a nivell d'higiene, i després aquí, clar, s'estableix un vincle efectiu. I això és normal, suposo que de teleassistència les treballadores... I mira que no es veuen, no?, perquè és a través d'un aparell. Però el vincle emotiu i emocional, Raül, deu ser important, no? Molt important. De fet, ja us convido, qualsevol de vosaltres, que un dia vingueu a la central i sentiu les converses i el carinyo amb el que tracten les persones usuàries a les nostres teleoperadores i el carinyo amb el qual tracten les nostres teleoperadores a les persones usuàries, no? És un dels serveis, jo diria que millors valorats que hi ha en aquests moments. De fet, nosaltres anualment encarreguem una empresa externa que ens faci una enquesta de valoració i any rere any, d'una escala de 0 a 5, sempre estem fregant el 5. A la darrera de l'any passat, un 4,9. Però bueno, ja dic que és la tendència habitual. O sigui que traieu molt bona nota, no? Molt bona nota. Traieu molt bona nota. Josep, digue'm. No, que crec que una mica un tema comú que té tots els serveis que estem parlant i que no sempre és prou conegut per la ciutadania, perquè hi ha dubtes, no som tan coneguts com els serveis sanitaris, que potser tothom els coneix, o els serveis educatius, que tothom els ha viscut en algun moment de la vida, els nostres no són tan coneguts, i un tema important és que el nostre servei sempre és l'atenció personal. És la persona que ajuda, dona suport, atén, cuida la persona. I això és molt important, perquè no tenim altres mitjans. Nosaltres no lliurem un material, nosaltres no fem un projecte arquitectònic. És personal. Això significa que el paper del professional és fonamental. Aquí es juguem l'èxit una mica. Aquí és l'èxit, i a més heu tret bona nota, segur que anem bé. Ara anem a fer una petita pausa, i després de la pausa anem amb el públic i parlem dels professionals, perquè gràcies a aquests professionals la gent està molt ben atesa a casa. Fem aquesta petita pausa i estem una altra vegada amb tots vosaltres. Gràcies. Després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui estem parlant de l'atenció domiciliària.
però avui ens acompanyen un públic molt eixerit, tots senyores, no sé si els senyors estan castigats, però bueno, són senyores que venen de l'Ateneu Terrassenc. Isabel, explica'm una miqueta què és l'Ateneu Terrassenc i quines activitats feu. Bueno, fan diverses... Costa més el micro, si no, no sentirem. Sí. Ah, així. Fan bastantes activitats. Nosaltres som un grup que ens dediquem a jugar al rugby. Al rugby? Venim el dimecres i bueno, hi ha tot un grup molt maco, molt, molt agradable, i t'hi sents molt bé allà. Mm. Però a més ja fan diverses coses. Fan presentacions de llibre, fan d'això de poesies, algun dia també fan un d'allòs de cinema, després fan excursions culturals també, a diversos puestos, a fora, vull dir que és un puesto que t'hi sents molt bé, i és un puesto, un centre, com un centre cultural. Un centre cultural, sí. Un centre social, i ah, quasi veia com una família, eh? Sí. I feu una sí. Cara molt eixerides, eh, totes? Sí. Molt bé, molt bé. Anem a parlar amb aquesta senyora d'aquí, que té una pregunta molt interessant, li passem el micro. Senyora, té el micro aquí darrere, si el pot agafar? Ara, molt bé. No, tenia una pregunta, acosti's una mica més al micro, sisplau. Jo senzillament preguntava... El seu nom, com es diu el seu nom? Núria. La Núria. Núria, aviam. Que si això pertaneix a l'Ajuntament o són empreses privades, quan ho necessites, perquè és clar, si una persona té una pensió molt baixa, pot anar a l'Ajuntament, però si, per exemple, una persona té una pensió més alta però necessita... Clar. Que algú també estigui a casa seva ajudant-la i fent-li companyia, si llavors aquesta persona també pot anar a l'Ajuntament, diguéssim, a la Seguretat Social. Clar, ja anem a preguntar-ho. O bé ha d'anar a un lloc particular pagant. Clar, o sigui, tenim dues opcions, avui estem parlant més del tema concretament que diu la senyora, el teleassistència públic, però també tenim el privat, no, Josep, seria? Correcte, el servei que hem explicat avui és el servei de teleassistència públic. Vol dir que és l'administració local, en aquest cas l'Ajuntament de Terrassa, conjuntament amb la Diputació, que l'organitza i el presta. Però hi ha empreses de mercat doncs, que també presten aquest servei directament a les persones. O sigui que es pot, en un principi, la persona que ho necessita s'ha d'adreçar a l'Ajuntament, l'Ajuntament és el que fa la primera valoració de necessitat, i van entrant, si alguna persona vol optar a una oferta directament d'una empresa, també ho pot fer. Bueno, no, amb això hi estic d'acord. Costis, costis. Però hi deu haver-hi un... Com uns barems, un mínim, no? Com un mínim, de, un màxim, més aviat diríem, dels ingressos que cobra cadascú. Clar. Per poder entrar a la pública o no. Això l'Oriol, ai, perdona, Xavi ens ho pot explicar, no? Sí, a la pública hi pot entrar tothom. Tothom. Per molt que, tothom. És universal, eh? Sí. O sigui que... Tant si no cobres com si cobres molt. El ser públic és universal. El que sí que hi ha és que hi ha unes ordenances municipals, que és el que regula el que val el servei, què paga la persona, què paga l'Ajuntament en relació del que val el servei. I aquí a Terrassa, el qui paga més en teleassistència, el qui paga més és 8 euros al mes. O sigui, el que entenem, que depèn del que guanyi, pagarà més o menys. O sigui, gratis completament, no? Sí, també. Hi ha algun cas que sí. Sí, hi ha algun cas que sí. Hi ha unes persones molt necessitades que no deuen poder pagar ni 8 euros. Sí, sí que ho tenen, sí. A més, tenim un cervell per aquí. Aquesta senyora que està aquí, em sembla que avui li han acabat de posar. Vostè, passi-li el micro cap allà. Vostè li ha posat la teleassistència avui? No, jo fa molt temps que la tinc. Ah, sí, el té? Avui m'he vingut a fer una revisió. Ah, la revisió. I com ha anat la revisió? Molt bé, hem marxat molt contenta i hem quedat molt contentes. I li funciona bé la teleassistència? Sí, sí. L'ha fet servir alguna vegada? Dues vegades. I li ha anat bé, eh? Sí, em van assistir de seguida. Bueno, perquè telefonen a casa, les filles, sí. I venen de seguida. O sigui, vostè l'aconsellaria a les persones que no el tenen jo que sí. Es posin el teleassistència? Jo sí, perquè l'aconsello amb una que ho necessiten i no hi ha manera. I vostè és d'aquelles que es posa el penjoll o no? Sempre. Sempre es posa el penjoll. Sí. Hi ha una altra senyora que també és assídua als penjolls. Passi el cap allà. Aviam... El penjoll el porta penjat? Sí, sí. Bueno, avui, jo avui vegades, no, eh? No, ara no, ara no perquè se'n veia. Però hi ha vegades que si no se'n veu jo me'n vaig amb ell, eh? Ah, bueno, fa però companyia jo també. El porto sempre posat, sí. M'hi dutxo i dormo i tot. I tot, i fa molta companyia el penjoll? Molta. I l'ha utilitzat alguna tant, vegada? No, per sort. Però de tant en tant truco i els dic, no passa res, no, però per aviam si funciona. Va. Això ho ha de fer molta gent també. Sí, sí. Sí, perquè no m'ho van dir quan me van venir a fer la revisió, m'ho van dir, diu, de tant en tant... Truqui. O em truquen ells o em truco jo.
I em sembla quan és l'aniversari o alguna cosa així també truca, no? I a felicitar? Sí, sí. A mi no m'han trucat mai per l'aniversari. Perquè no va trucar, perquè no hi era. Podria ser. Devia estar celebrant por ahí. Podria ser. I per això no el van trucar. I per això no em van trucar. Molt bé. Anem per aquí darrere, que em sembla que hi ha alguna pregunta, aquesta senyora de per aquí. Aviam, el passem. Digui'm. Jo quasi bé me l'han mig contestada la senyora, la primera que ha fet. Mm. Jo només preguntava, per exemple, sí, els requisits que es necessiten. És igual el que està sol que el que té 5 fills? És igual el que té una pensió o no té una pensió? És igual el nivell en què estiguis per saber si la pots tenir o no? Vull dir, això. La meva pregunta era, perquè clar, m'imagino que els requisits, si tens 5 fills, no són els mateixos que si estàs sol, dic pues jo. Anem a buscar el seu nom, el seu nom? Marcela. Marcela, anem a buscar la resposta. Josep. A veure, la teleassistència és un servei que en un principi té un caràcter que d'un públic molt ampli. Molt ampli. És a dir, és un servei preventiu, perquè està prevenint que puguin passar coses, per tant, no pot necessitar gent de diferents edats, de diferents situacions. O sigui, és un servei molt ampli, perquè abarca des de la prevenció, situacions d'urgència, d'emergència, per tant, nosaltres no el tanquem. Què és el que passa? És que, evidentment, com tothom tenim recursos limitats, o sigui, no podem donar a tothom que tingui... Bé, ho anem a posar a tothom a partir de 65 o de 70 anys. Això no ho podem fer. Per tant, aquí sí que hi ha és uns criteris per prioritzar. O sigui, qui va primer? I per tant, aquí, com vostè diu, evidentment, la persona, en funció si té una edat molt avançada, si té més de 80, per nosaltres, per exemple, ja és fonamental. Si està, no està tan a prop, o sigui, el tema de l'edat és important, el tema de la situació de salut és important, si té ja les malalties cròniques que coincideixen que l'estan limitant la seva mobilitat és important, si no té suport familiar perquè no té ningú al costat també és important, per tant el que fa l'Ajuntament és estudiar cas per cas, veure què passa amb aquestes situacions i va prioritzant qui ho necessita primer i qui avança primer i qui està a llista d'espera per anar entrant. Les prioritats fonamentals és el tema d'això, malalties cròniques avançades, limitació de mobilitat, que no pugui sortir de casa, que tingui problemes de possibles riscos de caigudes, que no tingui companyia a prop, que tingui una edat ja molt avançada, això són els criteris fonamentals per avançar-ho. Mm. Però també poden entrar altres persones que igual no estan en aquesta situació. Però per nosaltres els primers han de reunir aquest perfil. És un tema de prioritats, però tothom queda vestit amb el teleassistència. I ara anem a parlar d'un altre tema molt important, que és els professionals. Estem parlant del teleassistència, atenció domiciliària, però a mi m'agradaria doncs, la Meritxell, el centre EGAR 365, els professionals és molt important, no? Vosaltres teniu tots aquests professionals. De fet, els professionals són els que estan al dia a dia, són els que passen el dia a dia, vull dir... El que passa que nosaltres en tenim un gran ventall de professionals, sí, i també depèn de cada cas i de cada família, i què és el que necessita, perquè no necessita el mateix... Ell, abans li preguntava, és el mateix... només reben l'assistència gent gran? No. Clar. O sigui, gent gran, gent amb una discapacitat, gent amb una necessitat concreta. Els nostres professionals, evidentment, quan anem a fer la valoració, que és el que s'explicava abans, veiem quin és el professional que es necessita, quina és la persona que ha d'entrenar, entrant allà, quins coneixements ha de tenir, inclús el sexe de la persona, perquè si és un senyor, potser necessita que sigui un senyor també, per temes d'higiene personal, clar, hem de valorar. Veiem, entrem i veiem. És tot un tema de valoració, però l'important, aquesta valoració a darrere hi ha aquests professionals doncs, que estan formats i treballats. Suposo, Xavi, que des de l'Ajuntament també funcioneu així. Que hi ha tot aquest servei de professionals, eh? Sí, de fet, nosaltres el servei a domicili, el suport a domicili, són empreses que han guanyat un concurs públic. Aquestes empreses són empreses que estan territorialitzades perquè així sigui més senzilla la gestió i la coordinació. I ara són empreses que han de reunir uns requisits, clar, que el personal està format, no? Però llavors també des de l'Ajuntament tenim les treballadores socials de primer front, que són les que fan la valoració, però llavors també les mateixes treballadores socials, abans de que hi vagi algú a fer suport al domicili o per instal·lar una teleassistència, fan visita al domicili, coneixen la persona, l'entorn on es mou, però llavors també tenim un sistema de que, a part de, per exemple, la teleassistència també fa les seves visites a domicili, però serveis socials, tant amb els que reben menjar a domicili com un servei d'ajuda a domicili, com a la teleassistència, també hi anem passant. Hi passen un equip de gestores del SAT, que són antigues treballadores familiars municipals i que són gent molt experta i han estat molts anys treballant-hi,
i aquestes gestores van passant per totes les persones que tenen un o dos o els tres serveis per fer un seguiment, perquè pensa que si són 4.500 persones, són moltes persones. Són unes quantes persones. Llavors jo també suposo que des del tema de la teleassistència aquí darrere hi ha uns professionals de com saber atendre i sobretot també com saber reaccionar quan surt un problema espontani, no, Raül? Exactament. En aquests moments el Servei Local de Teleassistència de la Diputació de Barcelona té 260 de treballadors i, com deies, doncs, tots molt ben formats i amb veritable servei, amb vocació de servei. No? Uh-huh. La figura principal és la de teleoperadora, que hem comentat abans, tenim unes 90 persones, però el servei de teleassistència que tenim aquí és molt avançat si el comparem amb la resta d'Europa, on també nosaltres som prestadors, perquè som el referent europeu, i la principal diferència és que hi ha una figura, que li diem aquí coordinadores de zona, que són persones treballadores socials, psicòlogues o educadores, que realitzen les visites d'alta, prenen 200 ítems d'informació sobre aquella persona, el seu domicili i el seu entorn familiar, i a més, com ens comentava la senyora, una vegada a l'any, com a mínim, fan una visita per fer una avaluació i un seguiment d'aquella situació. A la resta d'Europa no existeix aquesta figura i les teleoperadores simplement reben trucades d'emergència. No existeix aquest seguiment tan domiciliari com telefònic proactiu, ni per exemple tampoc no truquen per telèfon per al seu aniversari ni preguntar com està. I, bueno, aviam de si fet, ens copien, no, Raül? El què? Que ens podrien copiar, no? Arreu, de fet, tot el que funciona. És el que anava a explicar ara, que sí. Portem com 6 mesos, que cada 15 dies rebem una visita d'algun col·lega nostre de la resta d'Europa, Regne Unit, a Finlàndia, fins i tot d'Austràlia han vingut, doncs perquè estan intentant copiar el nostre model, que és molt més preventiu, no tan reactiu com el seu, i amb molts elements també de promoció de la salut i del benestar en general. A més que el seguiment és molt important. Nosaltres també nosaltres fem un seguiment constant de cada domicili, perquè és la manera de que el servei continuï es faci bé. Mm-hmm. Perquè si tu poses una persona i tu n'oblides, no saps com acabarà això. Ha d'haver aquesta continuïtat, no? Nosaltres el perfil... Però jo suposo que, clar, a part d'aquests professionals que puguin haver, vosaltres mateixos com a tècnics hem de saber detectar, millorar. Des de l'Ajuntament de Terrassa esteu fent un seguiment d'atenció a les persones, doncs amb aquesta metodologia per saber què està passant per millorar, no? I això sembla que esteu treballant també juntament amb la Diputació, no? Com ho treballeu? Sí, la Diputació, a part del suport econòmic, el suport amb els diferents programes que té, actualment estem en un procés, un quadre de comandament integral, que és l'intent de buscar indicadors, objectius, que ens vigin de qualsevol alerta, no? De necessitats no cobertes, de possibles fallos que tinguem en la tramitació, en la coordinació entre els diferents serveis que estem a nivell municipal, per guanyar en agilitat, per guanyar en eficàcia i per, una miqueta com comentàvem, no? De dir com vetllem perquè els serveis que donem d'alta puguem fer un seguiment, no? O sigui, hem dit a on volem arribar i ara estem amb ajuda d'un expert, no? Extern, que ens de la Diputació, ajuda, no? De la Diputació, uh-huh, a endreçar, no? com mecanitzar aquesta informació perquè sigui molt fàcil anar revisant cada mes i mig, pues, com funcionem i si funcionem tal qual ens hem marcat. Clar, de funcionar. Jo suposo que és veure aquests indicadors de com funcionen, detectar què no acaba de funcionar prou bé i llavors intentar buscar aquestes solucions, no? Suposo que aniria per aquí. La Diputació, bueno, en un cas més, estem donant suport també a millorar, no? Bueno, si em permets, vull tornar una mica al tema dels professionals, perquè em sembla que és una de les claus de l'èxit, com hem comentat abans. A veure, tant siguin empreses privades o entitats d'iniciativa social, o sigui l'administració, uh-huh, el que estem oferint és un servei professionalitzat. Això és molt important, molt professionalitzat. Ho dic perquè moltes vegades podem trobar serveis fora de la professió que també van al domicili, que també netegen i que d'alguna forma hem de separar clarament el que és un servei que un doncs, bueno, compra algú perquè coneix, el que compra o dona l'administració. Actualment, per exemple, aquest tema està força regulat i en un període que estava previst, que era a finals de 2015, totes les persones que treballin en aquest sector, siguin de l'iniciativa privada o pública, han d'estar acreditades per la Generalitat de Catalunya.
Mm-hmm. I això és molt important. Això significa que estem garantint una qualitat, estem garantint una seguretat, que les persones que estan dins de casa, que això és un tema que no és fàcil perquè no estem acostumats mm-hmm. a tenir gent dins de casa que no siguin de la nostra clar, família, clar. Això sempre genera dificultats perquè com nosaltres ningú, o com a la meva filla ningú, nosaltres el que estem dient és sí amb els serveis professionals, alerta amb els serveis no professionals, no professionals perquè clar. No tenen aquesta garantia. Clar. L'empresa de Tunsol Televida bueno, va passar el filtre d'aquest concurs públic i per superar han de ser professionals, perquè si no ja no hi entren aquí. Aquí aniríem per aquí, Josep? No, evidentment l'administració, el sistema que té, perquè és molt important, tenim aquí una empresa que presta serveis, tenim dues empreses que presten serveis, és que aquests serveis actualment s'estan donant en un marc de col·laboració público-privada. Clar. O sigui, l'administració li correspon un paper molt important, que és el que fa l'Ajuntament, d'identificar necessitats, de valorar aquestes necessitats, de prescriure els serveis, però després, a l'hora de mica de realitzar segons quin tipus d'activitats, hi ha un sector privat molt preparat que està en molt bones condicions de fer aquest servei. Jo crec que l'aliança que hem fet, en aquest cas, amb Tunsol Televida, no tindria el nivell de reconeixement, clar. De maduresa i tal, si no haguéssim trobat aquest encaix, que no és només un concurs públic que un guanya i comprem, sinó que també s'estableixen sinergies d'aprofitament mutu i de creixement mutu. Penso que això és un marc doncs, molt important. Molt important. El tema professional, aquestes sinergies, però també la tecnologia de teleassistència, ja ens has ensenyat una miqueta aquests aparells, però clar, és vital aquests mecanismes de teleassistència que funcionen, no, Raül? I tant que funcionen. Nosaltres, per garantir un correcte funcionament de la tecnologia, doncs cada 28 dies, de manera automàtica i silenciosa, s'emet una trucada d'aquest terminal al nostre centre d'atenció i allí mirem si hi ha algun problema. Que s'identifica aquest problema, òbviament, marxaríem al domicili a solucionar-lo de seguida. També en aquestes trucades que ens fan els propis usuaris a nosaltres, si nosaltres s'emetem amb ells setmanalment o quinzenalment, doncs també podem identificar qualsevol tipus de problema. Quan la tecnologia, abans us he parlat de la medalla, i del terminal, que és la tecnologia bàsica, però també tenim la tecnologia avançada o complementària de teleassistència, que són dispositius de seguretat. De seguretat. No? Aquí tenim una petita mostra, no? Per exemple, el detector de foc i fum, no? Que aquest es posaria doncs, al costat de la porta de la cuina, i en el cas doncs, que detecti fum, a més d'emetre un so acústic per avisar la persona de que hi ha un risc, que és el que faria qualsevol detector que podem comprar a qualsevol de nosaltres a la ferreteria, està connectat en aquest terminal i, per tant, connectat a la nostra central d'atenció. És a dir, es detecta aquest fum i, de seguida, en 10 segons, una teleoperadora es posa en contacte amb la persona usuària i li diu, senyora Pepita, salta l'alarma de foc i fum, què passa al domicili? Pot ser que sigui una falsa alarma, que s'ha deixat una paella al foc i llavors li donarien instruccions de què ha de fer, o potser no, potser la senyora Pepita no respon a aquest telèfon i llavors doncs, posarem en marxa el servei d'emergència tal com he explicat abans. A banda de detector de foc i fum, en tenim detector de gas, segurament seria molt semblant, també el posaríem a la cuina, detector de mobilitat, això és el que detecta, s'acostuma a posar davant del lavabo, que és un lloc on tots acostumem a passar sovint, i llavors, si la persona no passa en un període de 12 hores, també saltaria una alarma. Aquest es posa en persones que tenen risc de caigudes. Aquests detectors no es posa a tothom, sinó en aquelles persones que realment ho necessiten. Ho necessiten. Clar, tot això és un nivell d'estudi que valoreu qui necessita una parella o una altra, no, Josep? Digue'm. Sí, per complementar, és molt important aquesta part d'elements de tecnologia perquè al servei de teleassistència tenim tota una sèrie de protocols de coordinació amb bombers de Catalunya, correcte. Amb Mossos d'Esquadra i amb el servei d'emergències mèdiques. Vol dir que ja tenim una fórmula una mica de coordinar-nos, d'avisar, que ja tenim referents que anem directes. Aneu directes. No? I per tant, això és una garantia extraordinària que dona una potència molt important al servei. Molt important i global. I un tema que no ha sortit, però que és molt interessant, que s'està passant darrerament, és com la teleassistència també actua com a prevenció d'abans de robatoris i d'algunes estafes que s'estan produint. I doncs, arrel d'això, doncs perquè un del públic, a vegades destinatari d'aquestes malifetes, és les persones molt grans i qualsevol recomanació de vigilància, de discreció. I com funciona? Anem en el cas ara aquí, que és un programa informatiu i donem consells, quan alguna persona gran està a casa i detecta que algú entra, què és el primer pas que ha de fer?
apartar, suposo, o què queda fer? A veure, en un principi, Mossos, que són els experts en la matèria de la seguretat, es dirien màxima prevenció, alerta quan obriu la porta, que les persones s'identifiquin, que estigueu segures que el coneixeu, si no, no obriu, en fi, qualsevol actuació prèvia és important. Evidentment, si ja s'ha produït el fet, com ens hem trobat trucades, quasi que la persona dins del domicili. Però cal avisar, cal avisar. Automàticament, que la persona detecta que alguna cosa no és normal, doncs ens vam trobar en un cas, per posar un exemple, d'una persona que es va introduir en el domicili i es va identificar com a treballador de l'administració. Es va identificar com a treballador de l'administració, va entrar a casa d'aquesta persona i li va començar a demanar coses i papers i tal. Doncs aquesta persona gran va tenir la gran vista de pensar que això no era normal i va clicar l'alarma. I a partir d'aquí, doncs això es va poder activar, es va activar el tema. Aquí, a part d'un tema de salut, també és un tema de prevenció i de que estiguem el més tranquils possible. Estem parlant avui de l'assistència a domicili, però ara ens ha quedat clar per què serveix, com funciona, però què és el primer pas que ha de fer una persona que diu jo vull la teleassistència, jo vull doncs, que em vinguin a casa? El primer pas que és anar, Xavier, a l'assistenta social, on hem d'anar? Sí, a l'assistent social, del barri, als serveis socials del barri. A cada centre cívic de Terrassa hi ha un equip de serveis socials i a més en alguns casals, el casal de Torresana, el casal de Can Orella, la Sàfil i a Can Parellada. Intentant abarcar tota la ciutat. És anar allà i el primer pas passa per una entrevista amb la treballadora social. La treballadora social li demanarà que porti un informe mèdic, que ja tenim un model d'informe mèdic, que l'informe mèdic és el que ens dona un perfil des de la vessant mèdica de temes de mobilitat, de malalties, si cal menjar a domicili, si hi ha alguna dieta, alguna... Com una diagnosi de com està la situació. Sí, a nivell mèdic, i llavors això marca també una miqueta el perfil. A partir de l'informe mèdic, la treballadora social demana autorització per la consulta de dades econòmiques a Hisenda per saber el copagament, en quin nivell, per exemple, els serveis d'ajuda de treballadora familiar a la casa, el 90% de persones no paguen. Tal com està reglamentat aquí a Terrassa, quan mirem el copagament surt que... Quasi bé sempre és gratuït. Gratuït, sí. Un cop tenim ja la renda, llavors la treballadora social va a casa amb tot ja l'expedient preparat, fa la visita a domicili, veu tot el domicili... I aquí detecta les necessitats perquè aquesta persona pugui anar a un professional a acabar de cobrir les necessitats aquestes. Sí, llavors ja tramitem una prestació d'un servei o una altra. Nosaltres tot això és una miqueta la seqüència. Però més o menys és ràpid, tot això, perquè la gent no s'espanti, més o menys és ràpid. Ja més o menys anem acabant, sé que el temps passa volant i podríem dir moltes més coses. El 2013 la població a Catalunya de major de 64 anys era 1.300.000 persones, un 17,4%. El 2031 hi haurà un 23,9% i el 51, el 2051, el 2051, ja serem més d'un 30% de persones més grans de 64. Estem preparats perquè les persones grans tinguin cobertes aquestes necessitats? Estem preparats socialment? Com ho veieu, això, Josep, des de la Diputació? O és que ens estem preparant ara, no? Ens estem posant les piles o no? Jo crec que estem començant a ser conscients del que tenim davant i que o ens posem les piles o realment tindrem un problema molt seriós, perquè per sort estem en una societat que envellim, en molt bones condicions, però això planteja reptes d'atenció a les persones importantíssims. La nostra societat i el conjunt de les societats avançades, però el que és la nostra, claríssim. Jo crec que el tema de l'assistència serà fonamental, però sobretot el servei d'ajuda a domicili, aquesta atenció personal a domicili, o som capaços realment de posar-lo com un servei fonamental estratègic, perquè tothom vol viure a casa seva. Si no li donem aquesta potència, doncs segurament que tindrem una feblesa molt important. Raül, ja estem a fora, suposo que penses igual, també. Tots penseu igual, entre tots. Hem d'intentar que aquestes persones visquin el millor possible. Gràcies
gràcies per haver vingut a la Nit dels Savis. Vosaltres ja sabeu com cada setmana aquí a la Nit dels Savis obrim les portes. Temes molt interessants, no us dic el de la setmana que ve, perquè així estareu molt més atents. Per vindre a públic, 93 788 33 33 i a totes les xarxes socials. Ens veiem el proper divendres aquí a la Nit dels Savis. Gràcies. Assistir a les persones grans fa una societat més justa i avançada.